Doncs aquest és l'estand de la Generalitat de Catalunya, és un estand que hem organitzat des de la Conselleria d'Empresa i Treball en col·laboració amb Presidència i podem trobar diferents espais. Un és el Welcoming, que nosaltres donem a tots els visitants del Mobile perquè coneixin l'estratègia de polítiques digitals que despleguem en el territori. Després hi ha 46 empreses del territori català especialitzades en diferents tecnologies digitals avançades i, per altra banda, dues iniciatives públiques, que és l'estratègia d'intel·ligència artificial i la Catalonia Digital Alliance. Enguany el lema és a Catalunya com el cor digital d'Europa i ens ha agradat fer aquest paral·lelisme entre el territori català, que es converteix en un cor, perquè tot això que nosaltres despleguem al territori ho fem des del punt de vista humanista, és a dir, sempre protegint els drets de la ciutadania i és aquí una mica el que hem volgut transmetre. El nostre stand aquest any té una temàtica i la temàtica és viure la tecnologia. Llavors la tecnologia, els humans o la vida que fan al carrer les fan a les places dels pobles, a les places de ciutats, per això el nostre stand és una plaça. Tenim un trencadís digital, que jo crec que és la primera vegada que es fa el concepte de trencadís digital del modernisme. Fem una aproximació de com serà la nova mobilitat i la logística en les ciutats renaturalitzades, fem una aproximació de com serà la formació, no? I els components d'aquesta nova societat digital per fer arribar aquestes tecnologies. Bueno, l'estand del BCC aquest any és una gran oportunitat per conèixer, per una banda, les tecnologies que desenvolupem, no? I a més són tecnologies que estan a disposició de tothom, no? Una de les iniciatives claus que portem és la Fira del Llenguatge. Explico una mica perquè la Fira del Llenguatge és una iniciativa que el que ens permet és donar a conèixer els models de llenguatge que hem desenvolupat al BCC. I per què són importants? Doncs perquè són models que són open source, que per tant tothom pot fer servir i que a més són transparents i tothom pot saber les dades amb les quals s'han entrenat.